projecte de Radiòmica és un projecte de transformació digital que comporta la integració del sistema de marcadors de bioimatge que amb una gran precisió permeten veure tot el que l'ull humà no permet veure, juntament amb una aplicació i amb la intervenció de la intel·ligència artificial i amb la transformació d'espais que hem dissenyat i projectat des de l'oficina tècnica de l'Hospital Universitari de Bellvitge, hem pogut plasmar doncs, la realitat d'aquesta sala d'angiotac doncs, que esteu veient, que una vegada estigui posat en marxa, doncs, a partir del mes de setembre, permetrà diagnosticar els fenòmens tumorals doncs, amb una antelació superior a la que havia fins al moment. Lo que puede ocurrir, por ejemplo, y lo que va a ocurrir es que un paciente con un ictus va a poder venir a esta sala, hacerse el diagnóstico con el TAC y a continuación hacerse el tratamiento, lo que es la trombectomía, la extracción del trombo que produce el ictus con el angiógrafo. Esto es una mejora asistencial importantísima y hay que destacar que este equipo con angiógrafo y TAC integrado es el primero que va a haber en Europa en un servicio destinado a urgencias. Esta mejora es sustancial desde el punto de vista asistencial para el manejo de los pacientes.